Bona tarda, benvinguts al Museu d'Història de Catalunya i gràcies per assistir en aquesta taula rodona. Ara, quan estàvem acabant de preparar l'acte, amb l'Omaire comentàvem com vam començar plantejant-nos aquesta trobada d'avui com una reflexió sobre la migració femenina i que hem acabat derivant a una reflexió de com podem construir aquesta memòria col·lectiva amb l'aportació de la memòria migrant que al cap i a la fi forma part de la nostra societat actual. I en aquest sentit el Museu d'Història de Catalunya estem treballant per trobar la manera d'incorporar tota aquesta memòria migrant, tota aquesta diversitat de la societat catalana que estem construint en les nostres activitats com a reflex d'aquesta societat. I voldríem que aquest acte fos un primer pas per construir aquesta memòria col·lectiva. I jo crec que l'Omaire, la Sara i la Camila ens poden ajudar a fer aquests primers passos. Gràcies i endavant. Gràcies, Griselda. Doncs bona tarda a tothom. Doncs primer agrair al Museu d'Història de Catalunya per aquest espai, a la Griselda Aixelà d'Acció Cultural i Educativa que ens ha convidat a realitzar aquesta activitat dins del marc que us ha explicat, també a la directora Margarida Sala que ens acompanya aquesta tarda. I aquesta activitat, com ha dit la Griselda, ha estat concebuda des d'aquest mes de març, un mes de reivindicacions de lluites feministes, dels feminismes, amb aquesta paraula ampla, i a més ha coincidit que aquesta setmana, com ja sabeu, el dilluns ha estat el Dia Internacional de l'Eliminació de la Discriminació Racial, que se celebra cada any. Doncs també aquesta activitat ha estat emmarcada dins aquesta data. Doncs també vull agrair a totes les persones que han vingut i que estem intentant recuperar aquesta presencialitat que està costant, després d'estar ja durant diversos mesos fent-lo tot de manera online. Doncs s'ha fet aquesta aposta, doncs moltíssimes gràcies per venir fins aquí. I també moltíssimes gràcies a les tertulianes que estan amb nosaltres, que ara passo a presentar. Doncs tenim amb nosaltres a la Camila Opaso Sepúlveda. Ella és una investigadora xilena, arqueòloga, museòloga i gestora patrimonial. És especialista en estudis postdecolonials i decolonials, feministes i interculturalitat en el patrimoni. Actualment és doctoranda en Societat i Cultura i membre del grup d'Arqueologia Pública i Patrimoni de la Universitat de Barcelona. Ella investiga sobre els llegats colonials i la seva transformació orientada a la reparació de les memòries històriques subalternes. També tenim a la Sara Cuentas. Ella és una periodista, activista, investigadora social des d'una perspectiva feminista descolonial, nascuda al Perú, d'arrels ancestrals quichuas i guayocundes. Des del feminisme decolonial i l'antiracisme, ella s'ha implicat molt en la defensa dels drets humans i els drets de les dones dels pobles originaris. És experta en qüestions de gènere, interseccionalitat i drets humans. I ha coordinat a l'Escola Feminista Descolonial de la Red de Migració, Gènere i Desenvolupament i és membre de la plataforma Diverses 8M. Actualment la Sara impulsa accions internacionals per donar suport a la demanda de la veritat, la justícia i la reparació de les dones afectades per les esterilitzacions forçades del Perú. Bé, després d'aquesta presentació, ja veieu que tenim aquí una taula de luxe. Nosaltres ens hem plantejat conjuntament amb la Griselda i amb les ponents una sèrie de preguntes i la dinàmica serà la següent. Jo faré les preguntes, algunes per les dues, unes determinades per a cadascuna d'elles, i una vegada acaben les preguntes doncs donem pas al públic i així podem fer com podeu anar
prenent nota de les preguntes que vagin sorgint, perquè també aquesta dinàmica permet que es faci tota l'exposició sencera. Bé, doncs la primera pregunta, que és per les dues, és com els museus poden ajudar a incloure la memòria migrant a la història de Catalunya. Ara sí. Bona tarda a totes les persones que avui ens acompanyen i agrair també al Museu d'Història de Catalunya per aquesta iniciativa que esperem sigui l'inici d'un procés de canvi i transformació que molts museus arreu del món estan portant a terme, sobretot per descolonitzar el saber, que és una eina de transformació que contribueix també a la convivència, que contribueix no només a generar ciutats i comunitats lliures de violència, sinó també contribueix a generar aquest trencament de les fronteres físiques i mentals que tan necessari és actualment en el món i sobretot en aquest context mundial de conflictes. La primera pregunta suposa un desafiament molt gran pels museus, perquè els museus han sigut institucions històricament representants de la colonialitat i modernitat, no? O sigui que no és estrany que avui estem precisament parlant d'aquesta realitat al Museu d'Història de Catalunya, precisament perquè hi ha una preocupació de que els museus encara tenen que canviar la seva mirada, la seva manera de tractar la informació, de tractar aquesta documentació del passat i de com ho representen també l'alteritat, no? És a dir, la otredat, aquesta història no contada, aquesta història invisible, aquesta història menyspreada, no? De la història oficial, la història oficial que es va construir des d'Europa, sobretot des d'Occident, i que va desconèixer els sabers, les capacitats, les trajectòries, els modos de vida d'altres comunitats que van ser colonitzades, no? I precisament com podem deconstruir aquesta manera de gestionar aquesta documentació, aquesta manera d'interpretar les altres realitats i les altres experiències vitals, començant sobretot per deconstruir aquesta lògica o aquest llegat colonial que habita encara en els museus. És a dir, moltes de les col·leccions, moltes dels documents històrics han sigut només per visibilitzar una part de la història, no ha sigut una història holística que ha representat a totes les cultures, a tota la seva experiència per igual. Hi ha hagut moltes desigualtats en aquesta reflexió, no? Epistèmica, que diem nosaltres, o de gestió dels sabers, dels coneixements, i per tant implica com transformem aquest passat o aquest llegat colonial de col·leccions que van portar als museus a través de pràctiques d'expoliació de documentació, d'expoliació d'arte, d'expoliació de sabers, i que després es van representar en moltes parts del món a través dels museus i desconeixent aquestes capacitats, aquestes trajectòries. Normalment, per exemple, i aquest és un exemple, que la majoria de les artes d'altres cultures s'exhibeixen normalment en museus etnogràfics, no? I no en museus d'art. Per què? Perquè la majoria s'interpreta com que és artesania o és un element que no té tant valor com si fos una obra d'art d'Occident, no? Aquest és un exemple de com podem reconceptualitzar els llegats colonials. I un altre més, per deixar-li a Camila també, l'altra qüestió és preguntar-nos qui decideix les exposicions, com se construeixen les exposicions, com es presenta la història d'altres comunitats, d'altres poblacions, i què pren les decisions sobre aquestes exposicions, no? I com podem assolir que els museus siguin un espai de generació de comunitat humana, perquè la memòria és un bé comú de la humanitat, perquè la memòria
ajuda a construir la història, però una memòria que sigui lliure de prejudicis, lliure d'estigmes, lliure de mirades invisibilitzadores d'altres realitats. I la memòria, en tant és un bé comú, contribueix a enfortir la comunitat humana. Per tant, els museus tenen un poder únic, que és la construcció de la memòria col·lectiva per generar convivència i per enfortir la comunitat humana. Crec que és el gran repte que tenen els museus, de com generen aquest espai de participació que sigui un espai viu, on tota la gent que està present aquí, de tots els orígens, de totes les religions, de totes les experiències vitals, puguin sentir-se part d'aquest espai participatiu de construcció d'història. Gracias, Sara. Hola. Bueno, yo soy Camila. Quiero también partir agradeciendo el espacio del museo. Yo soy arqueóloga y también soy museóloga y nunca he trabajado en un museo de arqueología. Siempre me vinculo a los museos de historia, siempre son los museos de historia los que me han recibido, así que estoy muy contenta de también estar en este museo hoy y muy contenta de este inicio que se nos invita a dar sobre muchísimos temas que queremos conversar hoy y que vamos a dar un barniz, una introducción, pero que sin embargo lo que viene a poner sobre la mesa es que tenemos muchísimas conversaciones pendientes. Eso es como muy importante de dejar en claro hoy, ¿vale? Entonces voy a partir con la pregunta que nos hacía Omaira. Creo que el rol de los museos, si los entendemos como lugares de construcción de identidad, de pasado, de noción de pertenencia, este rol es urgente si lo que queremos es construir una sociedad inclusiva. Cataluña es un territorio que, como la mayoría, se ha construido históricamente como un lugar habitado por personas y comunidades provenientes de diversos orígenes. Esta narrativa se encuentra presente en la identidad catalana, lo cual refuerza la idea de Cataluña como un lugar inclusivo, abierto a la diversidad cultural. Es un discurso que ha sido profundizado en los últimos años, especialmente en esta ciudad, en Barcelona, motivado por las políticas interculturales y de la memoria democrática, entre otras iniciativas institucionales. Este es un relato, el de la diversidad cultural, el de la inclusión de la sociedad catalana, que está presente también en los museos de Cataluña, donde, sin embargo, suelen estar ausentes las personas migrantes. Tampoco sería justo decir que no estamos del todo, porque se han ido desarrollando prácticas orientadas a integrarnos a los museos, especialmente en los últimos 10 años. A nivel internacional, ya desde hace algunas décadas, la diversidad cultural se volvió una importancia para los museos, que han ido incorporando el tema de la inmigración a sus relatos. Esto también ha sucedido en Cataluña, y he podido visitar muchos de estos museos, en donde he visto que cuando se expone sobre la migración, se trata de narrativas en torno a la migración interna, la migración desde otras ciudades de España, de población que vino a trabajar aquí, especialmente durante la época de la industrialización. Sin embargo, estas narrativas no han reconocido hasta la actualidad la larga data de migraciones que existen en el territorio catalán. Tampoco han reconocido las últimas oleadas migratorias, que han sido también muy potentes en las últimas décadas, y como lo que yo identifico como también una narrativa de poder, tampoco ha identificado a la población catalana como una población migrante, sabiendo que ha sido una población que ha tenido que migrar por diversas situaciones políticas, sociales y económicas a distintos lugares del mundo, ¿no? Entonces, en ese sentido, creo que se trata de narrativas donde todavía los migrantes nos vemos siendo un otro, un extranjero que está escapando de su propia miseria. Y esa narrativa no ha podido todavía ser superada desde esos relatos que han ido incorporando a la diversidad cultural a los museos. Pienso que los museos pueden tener un rol trascendental en la construcción de memorias migrantes si se logra reconocer la historicidad que tienen los escenarios migratorios actuales y sus profundos vínculos con las historias coloniales
que marcan hasta el día de hoy la economía política mundial. En este sentido, el acercamiento de los museos a las comunidades marginalizadas, como los migrantes, pero también estoy pensando en otras diversidades, como las sexogenéricas o el colectivo LGTBIQ+, requiere que estas instituciones culturales hayan hecho previamente la pregunta: ¿por qué necesitamos hacer estas memorias otras, estas memorias migrantes o memorias disidentes? Porque es importante que se construyan memorias que representan no a la población que responde a la idea hegemónica de nación, que se relatan desde un origen común, sino a personas provenientes de otros orígenes. Y la respuesta debería ser que la construcción de estas memorias otras o memorias migrantes nos ayuda a transformar la sociedad en la que vivimos y a construir un mundo más igualitario y justo con todas las personas, independientemente de su identidad étnica, racial, cultural, de sexo, género o de clase, entre otras. En este sentido, creo que si hoy vemos que las instituciones culturales se están interesando por las poblaciones migrantes, por ejemplo, en que vengamos a conocer los museos o en que participemos de los espacios culturales, no basta con que se invite a las personas migrantes o migradas a participar de eventos específicos, en fechas conmemorativas relevantes, o para cumplir con compromisos institucionales marcados por parámetros internacionales de la cooperación internacional o de las políticas multiculturales o de la interculturalidad. Son medidas que sirven, pero que sin embargo son completamente insuficientes. No basta tampoco con realizar exposiciones temporales, con intervenir las exposiciones permanentes de manera también temporales o con realizar proyectos para visibilizar la diversidad cultural. Tampoco poner vitrinas decoloniales como lo están haciendo los museos en Madrid. La descolonización no es una vitrina, no es un proyecto específico. Es necesario que este interés de parte de los museos y agentes culturales en trabajar en colectivo, en comunidad, en una memoria en común con las comunidades migrantes, tenga de por medio un compromiso político con la mejora de las condiciones materiales de vida de estas colectividades, las cuales se encuentran irrevocablemente entretejidas con los procesos imperiales de los países del norte hacia los territorios del sur. Gràcies, Camila. La següent pregunta, que a més ha sortit en part de la resposta que han dit les companyes, és la següent. Com de manera comunitària podem analitzar la memòria migrant a Catalunya des de la perspectiva de drets socials? Primer que res, hem d'aclarir que tota l'estructura existent sobre els drets humans ha sigut creada dins de la modernitat i colonialitat, no? O sigui, que aquesta interpretació de principis es va crear des d'Occident, només des de la mirada d'Occident, pensant en els drets de les persones d'Occident. No? És aquest el principi. I quan parlem de drets socials, no? Que en la Constitució espanyola es parla de dret a l'habitatge, de dret a la salut, de dret al treball, no? S'està parlant també des d'una perspectiva molt individualista. Mai se parla de drets humans des d'una perspectiva comunitària. Això què vol dir? Que quan els museus han parlat i s'ha incorporat aquesta perspectiva dels drets, no? En parts, en moments històrics també s'ha incorporat aquesta mirada de la modernitat en relació als drets, no? I específicament en relació als drets socials, que són els que principalment en l'actual context afecten a la població migrant. No? I aquests drets socials, que la interpretació dels drets humans i específicament els drets socials que van ser imposats a altres cultures, a altres poblacions i a altres comunitats. Per exemple, quan parlem de principis per la convivència, estem parlant de drets humans. Quan parlem, per exemple, de principis per la convivència en les cultures originàries quechuas, estem parlant del yachay, del muna i del ñocaico. El yachay què vol dir? El yachay vol dir que el saber és un bé comú, no? Que el saber s'ha de compartir, que el saber
ha de estar a disposició de totes les persones que formen part de la comunitat, no d'un estament propi d'una part de la comunitat o d'una classe social específica, sinó de tota la comunitat, perquè s'entén que el saber, al ser un bé comú, construeix no només a sostenir les comunitats en harmonia, sinó a sostenir les comunitats humanes en relació i en harmonia amb el seu entorn, que és la vida no humana, o el que les cultures originàries deien la Pachamama, no? O la mare terra. Per tant, aquesta construcció del saber, com principi bàsic de convivència, ha sigut originàriament de les cultures que van ser colonitzades, i quan va arribar la colonització es va esborrar aquest saber. Després es va entendre en tot el món el dret a l'educació, des del dret a poder accedir a una determinada institució per rebre una determinada informació que és concebuda com el currículum de l'educació. I ha sigut una educació que entra molt en la competència, que entra molt en l'individualització de l'èxit, que entra molt en l'aprenentatge molt segmentat, que abans el coneixement era holístic. Abans també aquí, fa 2.800 anys i més, el coneixement era holístic i el coneixement era compartit entre totes les comunitats, però es va perdre. Com també el Munay, que el Munay és l'amor ampli a tota la humanitat, però no només a la vida humana, sinó a tota la vida no humana. És el que deia Camila, no m'importa de quin lloc vinguis, de quin color de pell tens, de quins tipus de capacitats tens, l'important és que estem compartint un espai comú, un territori comú, i estem construint comunitat, i estem construint també harmonia amb tot el nostre entorn. Aquesta capacitat del Munay era un principi bàsic de convivència de les comunitats originàries que es va perdre també en la colonització i que encara en algunes comunitats vives encara permea com una pràctica, però que està molt invisible. Per tant, la manera com hem interpretat en Occident els drets humans i la manera com s'ha interpretat en altres cultures és una manera hegemonitzant i hegemònica. Fins i tot quan es van crear totes les convencions internacionals africanes pels drets humans, la comunitat africana es va posar els punts sobre les ies al dir que els drets humans no representaven, la concepció de drets humans no representaven de la mateixa manera com se representa a Europa, perquè un exemple clar és que ara mateix a Espanya hi ha més de 500.000 de persones que no tenen dret a tenir drets. I aquestes persones qui són? Qui són aquestes persones? Els migrants, que estan sense papers. O sigui, quina concepció de drets i de principis de convivència hi ha quan no se respecten, no es reconeixen com una condició inherent a la nostra condició humana aquests drets? Aquests drets només són un privilegi perquè estan lligats a l'obtenció de ciutadania, i l'obtenció de ciutadania està lligada a un vincle consanguini de la persona amb el territori. O sigui, si jo he nascut aquí i soc ciutadana, conciutadana autòctona d'Europa, o en aquest cas de territori espanyol, només puc tenir papers. Però les persones que venen d'altres territoris no podem tenir-ho. Però abans, en l'Avia Yala, aquesta concepció de frontera física, d'estat-nació que deia Camila, no existia, i per tant tu no tenies imposició o prohibició de creuar d'un territori a un altre, estaves compartint els territoris. Aquesta concepció té que canviar, es pot canviar. És veritat que el sistema civilitzatori colonial es va creure que no es pot canviar aquest sistema i que és impossible fer-ho, i no és així. Hem d'intentar primer, com deia Fanon, trencar amb les fronteres mentals, perquè la primera frontera que tenim que trencar està aquí. Emancipar les ments és important. I per tant, la memòria migrant té relació amb la pràctica comunitària. Sense la pràctica comunitària, sense l'acció
comuna de todas las personas que viven en una población determinada, la historia no es pot construir. La historia té que ser colectiva, la historia té que ser una construcció de totes les persones que estem vivint en un determinat territori. Si no, la història no evidenciarà realment les vides d'aquestes persones en tota la seva totalitat. Serà una història segmentada, serà una història invisibilitzadora. Per tant, és important, sobretot, quan estem parlant d'acció comunitària, no? De memòria, estem parlant d'un bé comú, com deia abans, i és fundamental que aquest bé comú sigui no només d'una part segmentada de la població o de les institucions públiques, sinó que sigui un bé on totes les persones tinguin accés, però no només accés per conèixer, sinó per contribuir. I per tant, aquest tipus d'espai, com aquesta iniciativa, és precisament una de les grans pràctiques fonamentals per construir de manera col·lectiva, no? Sent el Museu d'Història de Catalunya, no? Una de les institucions més reconegudes i més significatives de la evidència d'aquesta història de la comunitat catalana, seria impossible ara pensar que el Museu d'Història de Catalunya no tingui en compte la memòria de les comunitats migrants que estem vivint a Catalunya. Seria impossible pensar en aquesta història de Catalunya sense la participació de poblacions que hem vingut a viure a Catalunya i hem vingut a construir també la història. Perquè ja portem més de 60 anys, no? Contribuint a la convivència, contribuint a l'economia, contribuint a l'acció política, contribuint també a la construcció de totes les pràctiques comunitàries, les pràctiques culturals, i seria impossible no pensar que aquesta història no estigui present ara mateix en el Museu d'Història de Catalunya. Muchas gracias, Sara. Muy interesante. Bueno, es interesante que nos pregunten desde la perspectiva de derecho, ¿no? Porque la perspectiva de derecho es esencial. Comparto plenamente todo lo que ha dicho Sara. Desde el feminismo decolonial y desde el pensamiento decolonial tenemos una posición crítica frente a esta perspectiva de derechos, aun cuando consideramos que es totalmente necesaria porque es un piso mínimo para devolver la dignidad a estas vidas que no la han tenido por no tener privilegios de raza, de clase, de sexo, género, entre otras cosas, ¿no? Por otra parte, tenemos los estudios de memoria que se caracterizan por tratar memorias que han sido silenciadas, minorizadas, ignoradas por la historia hegemónica, lo que estaba diciendo Sara, ¿cierto? Que es una historia blanca, patriarcal y burguesa. En este sentido, la perspectiva de derechos constituye un punto de partida ético que sitúa la memoria y el patrimonio en un marco interpretativo en la esfera pública, especialmente a la hora de pensar en las relaciones que los estados establecen con las comunidades que lo constituyen, específicamente en estos días donde la migración es muchísimo más frecuente, ¿no? Más elevada. En este sentido es esencial que nos pongamos en la discusión respecto de los derechos, porque nos permite pensar en lo mínimo necesario para la reproducción de las sociedades con la diversidad que nos caracteriza como humanidad desde siempre, ¿no? También resulta trascendental reconocer la historia colonial dentro de las políticas de memoria. Esto es también todo un tema porque los derechos humanos reconocen el derecho a la memoria, ¿no? Y desde allí se plantean políticas de memoria, desde donde actúan para visibilizar estas memorias. En Barcelona, por ejemplo, la institución que se ocupa de esto es la de memoria democrática, el área de memoria democrática del ayuntamiento, ¿no? Sin embargo, leyendo los principios que definen esta área de memoria democrática, dice estar centrada en el estudio de memoria sobre la guerra civil, los feminismos, la lucha por la habitación, ¿cierto? Y distintos movimientos sociales, sin especializar en los conflictos asociados a la existencia de diversidad cultural en Cataluña. En específico, invisibiliza todos los conflictos que han sido provocados por el racismo.
En mi parecer, no podemos construir ni pensar en que vamos a poder construir una memoria democrática para Barcelona y para Cataluña sin reconocer los problemas del racismo en la actualidad. Tampoco podemos construir una memoria migrante sin una perspectiva antirracista, es decir, comprometida con la dignidad humana sin importar el color de la piel de las personas ni su lugar de origen. Es decir, que la perspectiva de derechos nos permite mostrar algo que es esencial, que todas las personas tenemos derecho a tener una historia, a pertenecer a una comunidad, a sentirnos parte de un territorio que habitamos y por el que trabajamos. Eso que decía Sara, el que estamos construyendo también con la sociedad de acogida, ¿no? Pero no podemos, como instituciones culturales, como personas que trabajamos en el museo, esperar que las personas migrantes vengan a construir esta historia, a abrazarnos en la construcción de la historia colectiva, si se trata de personas vulneradas que no tienen acceso siquiera al derecho de una casa, al derecho de la salud, entre otros derechos que todavía están siendo negados para estas personas migrantes. Aunque existe hoy un acuerdo global sobre los derechos humanos, hemos sido las personas, los pueblos y las nacionalidades diversas y excluidas de los privilegios de la blanquitud los que hemos empujado el desarrollo de estos marcos legislativos. Actualmente, estos grupos migrantes y racializados de España estamos llevando una campaña a nivel nacional para conseguir una regularización extraordinaria de más de 500.000 personas migradas que se encuentran hoy privadas de derechos fundamentales. Desde este movimiento se pide justicia, justicia social, igualdad de derechos, reconocimiento de nuestro valor, aun cuando no nacimos en este país. Eso no nos hace ser peores personas. Para conseguirlo, necesitamos el compromiso de todas y todos, pero especialmente necesitamos el compromiso de la gente blanca, de las personas con DNI español, mayores de 18 años, que firmen una petición que solicita la regularización. Esta iniciativa legislativa popular que estamos moviendo los grupos migrantes y racializados nos permite no solo que se nos considere como sujetos políticos de la historia, sino también nos permite considerarnos como personas con derechos, en igualdad de condiciones. Se trata de una medida que combate el racismo estructural y en la medida que las estructuras sociales, como el racismo o como el patriarcado, son conformadas por los individuos, necesitamos el compromiso individual de cada persona con su firma para conseguir derechos para todas y para todos. Esta iniciativa la pueden firmar también hoy conmigo, con otras personas que estamos aquí presentes y que es totalmente necesario y urgente. Pero también he dicho, y como también ya comentaba mi compañera aquí Sara, los derechos humanos, en tanto derechos ciudadanos o derechos sociales, derechos sociales nos habías planteado, son regímenes de derechos que corresponden a marcos occidentales y eurocéntricos y que enfatizan en la consecución de mayor inclusión en los mismos sistemas de jerarquías sociales, raciales, políticos, económicos y epistémicos como los conocemos hasta hoy. Estos marcos legislativos y morales se han constituido con profundas desigualdades ancladas en jerarquizaciones de orden colonial y por tanto no pueden transformar los sistemas opresivos en sí, sino solamente pueden reformarlos. Por eso sabemos que son necesarios de conseguir esos derechos, pero son lo mínimo para seguir transformando el mundo en un mundo donde caben muchísimas más formas de existencia que el mundo como la sociedad y la civilización occidental moderna nos ha hecho pensar que es posible vivir de esta única manera. Gràcies, Camila. No ens havíem posat d'acord, però jo també he portat fulles per la signatura de la iniciativa legislativa popular i doncs aquí deixarem fulles per signar. Bé,
La següent pregunta és, i aquesta pregunta va per Sara, i és perquè ja l'hem sentit, ja s'ha parlat bastant d'aquest tema i encara no s'ha definit. Sara, què és el feminisme descolonial i en aquest cas com contribueix a l'anàlisi d'una història compartida? El feminisme descolonial ve de diverses corrents de pensament i de pràctica i acció política i també acció sentipensant, que moltes de les feministes descolonials diem, no? El sentir amb la raó i pensar amb el cor. I aquesta mirada del feminisme descolonial posa en qüestió el sistema civilitzatori colonial o aquest muro o aquesta estructura d'opressió global que es diu modernitat, colonialitat, que són la mateixa cara de la mateixa moneda i que té una sèrie d'estructures d'opressió que es diuen capitalisme, masclisme, antropocentrisme, capacitisme, racisme, etc., que entrecreuades generen i sostenen aquest sistema civilitzatori colonial, no? Un sistema hegemònic, un sistema homogenitzant, un sistema que ha desconegut la pluriversalitat d'altres modes de vida, d'altres sabers, d'altres trajectòries, d'altres emocions respecte a com la humanitat s'apropa a una convivència més harmoniosa amb la vida en tota la més àmplia significància. I el feminisme descolonial no només se centra en denunciar el patriarcat, que també forma part d'aquesta estructura civilitzatòria colonial, sinó també en les altres estructures d'opressió. Però no només denuncia aquestes estructures d'opressió, aquestes pràctiques d'opressió o aquestes violències, perquè són violències estructurals, el masclisme, el racisme, el classisme, el capitalisme són violències estructurals, són violències polítiques, violències machistes, violències econòmiques, etc. No només les denuncia, sinó que també posa en evidència i en rellevància aquesta manera dual, transformadora de concebir la vida, que és la relació territori-cos amb la relació amb el territori terra, que és aquesta dualitat transformadora, que és jo com a humanitat no soc dueña de la natura, formo part de la natura, i al formar part de la natura resignifico també la meva presència, la meva acció de vivència personal, individual i col·lectiva dins d'un determinat territori en relació amb aquesta natura que m'envolta. Per tant, no depredo, per tant, no genero terricidi, per tant, no genero genocidi, per tant, no genero del desplaçament forçat de moltes poblacions, que aquesta seria la concepció de convivència realment veritable, sentipensant de la comunitat humana i que al llarg de la història, a través del procés civilitzatori colonial, ens han fet creure que la humanitat per naturalesa, inherent a la condició humana, està el ser conflictius i generar conflictes com la guerra, generar genocidi, generar depredació, un consum exacerbat, etc. És aquesta la contribució dels feminismes descolonials, que venim també a interpel·lar al feminisme d'Occident per dir-li que no només és la qüestió patriarcal, sinó que hi ha un sistema molt més global que està generant una sèrie de violències amb tots els territoris, amb totes les persones, i que està destruint la concepció de comunitat humana, perquè més enllà de les banderes, més enllà de les fronteres, més enllà de la llengua, més enllà dels territoris, formem part d'una sola família, que és la família humana, i que s'han fet creure des de la racialització que estem dividides, les blanques, les negres, les indígenes, etc. I aquesta concepció és la que ve a interpel·lar des d'altres territoris, des de la otretat, des de les perifèries ve el feminisme descolonial a interpel·lar. I quan parlem d'història compartida estem parlant també d'una història comuna en la humanitat. En realitat no hi ha històries que no siguin compartides, en realitat les hem compartit, tot i que unes poblacions han sigut opressores i les altres han sigut oprimides, totes estan compartint la mateixa història. Unes des del poder i altres des del no poder, unes des de l'opressió i altres des de la seva característica d'opressors.
I la història compartida és la història que no volem que desaparegui, que no volem que s'invisibilitze, perquè la història compartida ajuda a sanar, ajuda a reparar, ajuda a convivir. Quan parlem del passat colonial de Catalunya, del passat esclavista, no? A vegades costa molt parlar d'aquest passat perquè sembla que ens genera ferides, no? Ferides obertes, ferides que no volem recordar perquè pensem que ens dividirà com a població i que començarem a tenir ràbia, no? Rancunya, no? Violències, i no és així. Hi ha maneres de gestionar la història, hi ha maneres de compartir la història per sanar. Si no sanem, si no nos sanamos, si no curamos la historicitat de les comunitats, no podrem generar un futur millor. Perquè estem només intentant, és com es diu l'alfombra, intentant posar tota l'escombraria sota la catifa i ahí queda la escombraria, ahí està. Ahí està, i fins que se farà gran i tornarà de nou tota aquesta situació de ràbia, d'impunitat que moltes comunitats, moltes poblacions estan reclamant ara. Quan celebrem el Dia de la Hispanitat, és una història compartida, és veritat, és una història compartida però des d'una visió hegemònica, des d'una visió d'opressió, perquè quina trobada entre cultures hi ha hagut? No ha hagut una trobada entre cultures, hi ha hagut una imposició, una colonització d'una cultura sobre una altra. Per tant, la història compartida sí que és compartida, però de quina manera estem compartint la història? Des d'una reflexió crítica, des d'una reflexió de construcció per a la convivència o des d'una reflexió d'imposició per a que tu t'adaptes a la meva cultura, per a que tu t'adaptes i acceptes sense cap tipus de qüestionament, sense cap tipus de decisió, t'adaptes al que jo soc. I és això del que estem parlant. I si volem parlar d'una història compartida, estem parlant de pluriversalitat, és a dir, reconèixer que hi ha una pluriversalitat de modes de vida, de sabers, de capacitats. Reconèixer que podem compartir també des de les emocions. Quan parlem de història, estem parlant només des de la racionalitat, no? Qui estudia aquí? Des de l'acadèmia, els experts, més experts que expertes també és veritat, des d'aquesta perspectiva androcèntrica. Els experts parlen de la cultura africana com si fos la cultura africana única, no és diversa. La cultura llatinoamericana, que també des de la seva unicitat, i fins i tot els que es coneix com a Llatinoamèrica, però que nosaltres l'anomenem des del feminisme descolonial a Via Yala, coneixem Àsia a través dels ulls d'Europa. És aquesta la interpretació. Per tant, és una història compartida però està sesgada. Sí, és una història compartida, però una història compartida homogenitzant des d'una sola perspectiva. L'altra és el saber situat, el reconeixement del saber situat. És aquesta experiència viscuda de resistència a una opressió, que nosaltres ho diem de manera més política, d'una manera més reivindicativa, en tot cas, però també és una experiència viscuda de qualsevol tipus de trajectòria vital. I per tant, si volem construir una història comuna, una història compartida, enfortir aquesta història compartida des de la transformació vital, el saber situat ha de ser un component fonamental, no només el saber acadèmic, no només aquesta hegemonia acadèmica que està només en unes quants èlites que accedeixen també a l'acadèmia, sinó també de qualsevol persona que ha contribuït a generar els barris, ha contribuït a generar convivència, que està treballant, per exemple, ara mateix en tot el desafiament de la pandèmia, el que s'ha significat, ha generat una cura comunitària d'aquesta dona que s'aixeca molt aviat per sortir a treballar a la cura d'altres persones, per les dones que estan construint i transformant el futur, per la mateixa directora del Museu de Catalunya, per exemple, que ara ha dat un altre giro i que està intentant que el museu, i que esperem que aquest punt d'inflexió significatiu sigui part de la història de la construcció dels museus descolonitzadors a Catalunya. O sigui, la història de la pròpia població, de les pròpies accions individuals però que es tornen col·lectives. És això el saber situat també. O sigui que la memòria compartida és viva, però la memòria compartida
pot generar mort i violències si no és una memòria que sigui alliçonadora i que sigui que no reconegui la diversitat i la pluriversalitat i que no contribueixi a la convivència. Si és una història compartida que trenca amb la violència, que trenca amb l'altres sabers, que invisibilitza l'alteritat, aquesta diversitat de la comunitat, si és una història que es construeix només des d'estaments hegemònics, no serà una història compartida que generi diversitat ni convivència ni que sostingui la vida. I sostenir la vida significa també sostenir la memòria dels pobles. Per això, en moltes comunitats, en això no? Ja tanco la meva intervenció, en moltes de les pràctiques històriques de la comunitat hi ha dues generacions que són sumament importants en les comunitats i és la mateixa pràctica que compartim en moltes comunitats africanes i en moltes comunitats de la Via Yala, que és la generació jove, la generació petita, és important perquè és el futur i la generació gran és important perquè és la memòria històrica. Per tant, la població aquí, la gent gran, és fonamental per la construcció de la memòria històrica. No és un excedent de població, no són persones que hem de trencar, no? En aquests llocs, no? En aquestes habitacions perquè les cuiden altres persones, són importants. Si no prenem en compte aquestes dues generacions, i aquestes dues generacions s'han de trobar permanentment, i els museus poden ser espais de relació vital, espais de relació intergeneracional també per la construcció de la història. Gràcies, Sara. I per tancar aquestes preguntes i donar espai també al públic, aquesta pregunta és per la Camila, que ella va estar a la reconstrucció del Museu Nacional de Xile. I la pregunta és, com va ser aquesta experiència i com es va treballar la participació i la representació de la diversitat cultural d'un país com a Xile. Bueno, muchas gracias por esta pregunta. Creo que siempre es importante tener lugares o hacernos los lugares para difundir lo que investigamos. Es una responsabilidad social que tenemos como investigadoras y como investigadores, sobre todo como científicos sociales. Especialmente cuando se trata de investigaciones que tienen como objetivo central la transformación del mundo en un lugar más justo, que es, por ejemplo, el objetivo de las investigaciones desde la epistemología feminista, que es donde yo me ubico para realizar mis exploraciones y mis análisis sobre patrimonio y museos y memoria. Sobre el proceso de renovación del Museo Histórico Nacional, que acompañé, es un proceso que inició en el año 2012 y tuve el agrado de acompañar desde el año 2014 en distintas actividades en las que yo me fui colaborando de manera voluntaria y de manera también interesada por hacer mi investigación de máster con el museo. Y bueno, hay muchas cosas que podría contar de las cuales se puede aprender para renovar también este y otros museos de historia o de otra temática. Por eso también los invito a revisar la información que está de libre acceso, la investigación que voy a citar ahora, porque también es importante que sepamos que hay información disponible, que no estamos inventando nada nuevo, que existen las genealogías, existen las propuestas, están en otros territorios. No es que tengamos que llegar aquí a inventar algo nuevo. Que las instituciones de la blanquitud no las conozcan no significa que no existen. En ese sentido, quiero también agradecer, antes de pasar a contar las cosas que puedo compartir con ustedes, agradecer, y sobre todo porque lo están grabando y quisiera que otras personas también pudieran escuchar, el agradecimiento que yo tengo sobre esta investigación con las personas del pueblo nación mapuche, que son personas que participaron en esa investigación y que gracias a sus conocimientos es que yo he podido tener algún conocimiento compartido, generar un conocimiento orientado a la descolonización de los museos. Bueno, como adelantaba, el proceso de renovación del Museo Histórico Nacional de Chile, que vendría siendo algo muy similar al museo en el que nos encontramos hoy, se inició en el año 2012
Y desde ahí hay muchas investigaciones que se han centrado en este proceso. Yo voy a hablar principalmente de lo que mi investigación de maestría, donde tuve por objetivo conocer la manera en que se gestionaba y se invitaba o no a participar de la gestión del patrimonio indígena, es decir, del patrimonio de sociedades subalternizadas, como podría ser, por ejemplo, las sociedades migrantes en el escenario de Barcelona o de Cataluña. Contar que este proceso se planteó desde un principio como un proceso participativo, es decir, abierto a la comunidad. Lo primero fue hacer un diagnóstico, en donde fue trascendental exponer que la idea de nación homogénea que mostraba la exposición permanente del Museo Histórico Nacional estaba ya obsoleta, que había dejado afuera a muchísimos colectivos, en específico a las mujeres, a las infancias, a los adultos mayores y adultas mayores, como estaba contando Sara, a los pueblos indígenas y también a las colectividades de inmigrantes. A partir de este diagnóstico, el Museo Histórico Nacional desarrolló jornadas de reflexión y diálogo donde se invitó a distintos agentes sociales como profesores, dirigentes políticos, estudiantes de secundaria, poetas, artistas, entre otros, para comentar qué les parece la exposición permanente que hasta la fecha se encuentra en el museo. Estas jornadas dieron importantes insumos al museo y activaron una discusión pública también en los medios de prensa sobre quién estaba participando o no de esa discusión, cómo se estaba dando la renovación del museo y, lo más importante, a quién iba a beneficiar esta nueva cara, este nuevo relato sobre la identidad nacional, porque básicamente se veía una exclusión histórica de diversos grupos que finalmente existía un relato que privilegiaba siempre a ciertas clases sociales o a ciertos grupos respecto de, por ejemplo, la raza, ¿no? Porque el colonialismo también lo tenemos en nuestras naciones latinoamericanas, o de Abya Yala, como decía Sara, ¿no? Se ha desarrollado un concepto teórico para mencionarlo que se llama colonialismo interno, que es un poco para separar qué es lo que sucede luego de la independización de las colonias de la corona española. Sin embargo, es un colonialismo aprendido de esa primera etapa colonial. No es algo que se creó de manera autónoma en Abya Yala y que creamos una manera de seguir subordinando y jerarquizando en desigualdad a las poblaciones. Eso lo aprendimos. Lo aprendimos del primer momento colonial, del periodo colonial español, ¿no? Ese es nuestro colonialismo interno. Bueno, como parte de este proceso de renovación se sucedieron diversas acciones que tenían por objetivo traer a estos grupos excluidos al museo, ¿no? Un papel trascendental jugó la unidad educativa del museo, que aun cuando no existían transformaciones en la exposición permanente, desarrollaron durante años diversos proyectos para incorporar en términos protagónicos a personas migrantes, a personas privadas de libertad, a personas con capacidades diferentes, a adultos mayores, a adultas mayores, entre otros grupos de interés que se encontraban en condiciones de subalternidad por situaciones diversas. Si bien han pasado 10 años desde que se inició el proceso de renovación, entre medio han pasado muchísimas cosas, como un proyecto arquitectónico fallido, una exposición temporal censurada por hablar de la dictadura, el estallido social que se conoció internacionalmente en el año 2019 y una pandemia, ¿no? Por tanto, es un proceso que todavía estamos construyendo y que se enmarca hoy en la discusión constitucional, lo que quiere decir que los museos tenemos un rol trascendental en la transformación de nuestras sociedades. Trascendental. Otro punto importante que surgió de la investigación es sobre la gestión del patrimonio indígena, que era lo que a mí me interesaba ver. Mi investigación pudo demostrar que la mayoría de las actividades que el museo había desarrollado desde el año 2012 hasta el año 2020 estaban centradas especialmente en el pueblo nación mapuche, lo cual genera un problema, no solamente porque el pueblo mapuche, si bien es el pueblo más
representativo, más numeroso, genera el problema de que continúa invisibilizando a la diversidad de pueblos indígenas que existen en ese país, ¿no? Eso son aprendizajes que podemos tomar del proceso de inclusión, ¿no? Cuando el museo se propuso incluir a los pueblos indígenas, solamente fue a hablar con el pueblo mayoritario, el pueblo mapuche, ¿no? Quedando así fuera de esta incorporación los 10 pueblos restantes que existen en el territorio que actualmente conocemos como Chile. Y son pueblos que tienen también luchas históricas, luchas ancestrales. Por ejemplo, el pueblo de Rapa Nui, lo pueden conocer seguramente porque son quienes han construido los Moai. Moai que, por ejemplo, tienen encerrado, capturado en el British Museum hasta hoy, aquí mismo en Europa, en Londres, ¿no? Entonces, bueno, estos pueblos no estaban participando de esta inclusión, es decir, el museo se abrió a celebrar la diversidad hablando solamente con algunas personas, ¿no? Dejando fuera nuevamente a gran parte de la diversidad indígena. Otro tema que surgió fue que muchas de las personas invitadas a participar a las actividades que se trataban de incorporar a pueblos indígenas eran hombres. Es decir, se seguían reproduciendo lógicas patriarcales. Cuando hablábamos de inclusión, las personas a las que se les daba la palabra eran los loncos, ¿no? Los dirigentes sociales, ¿no? Que son usualmente hombres. Es decir, las mujeres seguían estando invisibilizadas, excepto por el día 5 de septiembre, que se celebraba el Día de la Mujer Indígena, y era el único día en que invitaban a mujeres a participar. En términos protagónicos, porque es importante también decir que otras veces estaban participando, pero por ejemplo asociadas a la comida, asociadas a tareas que usualmente se atribuyen a las mujeres y no en términos protagónicos, considerándolas como sujetas políticas, lo cual es totalmente trascendental si queremos inscribir a los museos en la lógica, en el proyecto de la descolonización que va de la mano con la despatriarcalización. Otro tema central que surgió fue el tema, dos conceptos trascendentales que deben sí o sí incorporarse en esta visión inclusiva que se busca desde los museos, que es sobre el tiempo y el lenguaje. Respecto del tiempo, no da para explicar muchísimo, pero desde una visión decolonial, pero también desde una visión crítica hacia la modernidad, se ha propuesto como insuficiente una concepción lineal del tiempo. Una idea que es occidental y que no es compartida por muchísimos de los pueblos que habitan actualmente el continente de Abya Yala y en específico el país de Chile. Por eso se propuso cambiar el guión museológico del museo desde cronologías, que es por ejemplo como está hoy también expresado el relato nacional en este museo, desde una cronología, se propuso reemplazarlo por una historia temática y que fuera capaz de abordar diversas cronologías al mismo tiempo. Es decir, abordar un tiempo que también sea mestizo, que dé posibilidad de entender que las luchas ancestrales se siguen dando en la actualidad y que son necesarias para el futuro, es decir, un tiempo múltiple que tiene muchísimo más que ver con la concepción del tiempo andino, por ejemplo, que es una etnia o una cultura con la cual yo he trabajado e investigado hace tiempo, pero también con otras culturas y otras culturas racializadas. Sobre el tema del lenguaje, se inició una reflexión sobre la incorporación de idiomas indígenas al museo, específicamente con un ejercicio de colecciones que se hizo que se llamó La Imagen Mapuche Contemporánea, donde se incorporaron poemas en mapuzungún, que es la lengua oficial del pueblo mapuche, que fueron poemas del poeta que hoy es Premio de Literatura, Elikura Chihuailaf. Además, se incluyó una reflexión sobre las palabras problemáticas. Esto es un gran tema en la actualidad para los museos. Es una discusión que debe darse sin mayores intervenciones. No podemos seguir la discusión si no nos sentamos a conversar sobre estas palabras que vienen desde una visión eurocéntrica y colonizadora.
Con estas palabras me refiero a términos como el descubrimiento o la pacificación, en el caso de Chile, donde se quería referir al momento en donde el Estado coloniza el territorio del Gualmapu. No se puede llamar pacificación a una guerra colonial. No se puede llamar descubrimiento a una invasión. Esa es la discusión que tenemos que dar. Se han desarrollado entonces propuestas que instan a eliminar del vocabulario del museo palabras que surgen como parte del racismo y de discursos discriminatorios que han moldeado de manera perjudicial la forma en que se perciben ciertos grupos en la sociedad. Esto último resulta trascendental en el espacio de Cataluña y en el museo, porque todavía siguen utilizando palabras como descubrimiento. Lo hemos visto en el Museo Marítimo, por ejemplo. En el Museo Etnológico todavía hay un panel que dice cuando Europa descubrió África. También palabras como esclavos. Me refiero justamente a esta palabra porque está aquí en este museo, está escrita en muchísima de la información que tienen en los paneles. Se refieren a las personas esclavizadas como esclavos. Y eso es naturalizar un proceso de dominación que no es natural, que es consecuencia histórica de un proceso violento de dominación de unos sobre otros. Esas personas no son esclavos, no fueron esclavos, fueron personas esclavizadas. Y esas discusiones, esas temáticas, tenemos que hablarlas si queremos renovar los museos. Por último, y para cerrar, quisiera mencionar un goal, digamos, un atractivo, un poder que se generó en el Museo de Historia y que se está desarrollando en otros museos de otros países, antiguas colonias, que estamos innovando en la manera de construir o reconstruir los museos, despojándonos de la colonialidad, que tiene que ver con el diálogo con otros saberes, otros lenguajes, otras formas de comunicar esas historias que no están escritas porque se nos negó aprender el idioma, se nos negó escribir en mucho tiempo, ¿no? Sin embargo, están en otras expresiones, sobre todo en las artísticas. Por tanto, el diálogo que los museos de historia en particular pueden hacer con los museos de arte contemporáneo es trascendental. Es trascendental y eso se ha visto en distintas experiencias en donde a través del arte contemporáneo y también a través del arte racializado, es decir, el arte que está produciendo las personas racializadas, es trascendental para descubrir esas nuevas experiencias, esos nuevos conocimientos situados, como nos decía Sara, que nos van a permitir salir de esa linealidad cronológica, de esa jerarquización de grupos entre razas y acercarnos a descubrir historias que han sido silenciadas, pero que han sido heredadas por corporalidades que hoy están con todas las capacidades para compartir esa experiencia, sobre todo porque es necesaria para transformar no solo los museos, sino la sociedad en sociedades más justas, no solamente con las existencias humanas, sino con las existencias no humanas, que es totalmente necesario y urgente en el escenario de crisis, conflictos y guerras que nos vemos en la actualidad. Bé, moltíssimes gràcies, Camila i Sara. Moltíssimes gràcies. He tallat dues preguntes perquè és interessant que hi hagi un debat, que hi hagi una participació de les persones que estan aquí presents i tenim encara 20 minutets. Doncs, bueno, si podem donar... Doncs donem pas a les preguntes perquè quedin el so encara quedi enregistrat, doncs poden demanar el micròfon. Faig una pregunta. Sí, mira, amb el micro i així queda gravat. Gràcies. Gràcies.
un apartat, diguéssim, dels museus d'història. Aleshores jo em preguntava si a l'estructura actual tindria sentit un museu exclusiu de la memòria migrant, com hi ha un museu de l'esclavatge, per exemple, a Liverpool, que és impressionant. Aleshores, aquesta memòria migrant a la nostra ciutat, a la nostra Catalunya, tan referent al que heu parlat dels migrants catalans que van anar a diversos llocs del món, com els que heu anat venint, si tindria sentit posar-ho exclusivament en un museu que parlés d'això, que no fossin vitrines o mapes amb fletxes en un altre museu d'una especialitat diferent. Sí. ¿Més preguntes? No? Contestem. Vale. Doncs... Bueno, aquí Sara, Omaira contaba que existe, ¿no?, el Museo de la Inmigración que está, y que tiene que ver también ese museo con lo que yo decía antes, que se trata muchísimo más de una inmigración no actual, una inmigración anterior, ¿no? Bueno, cuando tú hacías esta pregunta, yo recordaba cuando estaba estudiando sobre los museos y el feminismo. Y decía, claro, a partir de los 60 el feminismo comenzó a tomar mucho más poder, y finalmente uno de los triunfos del movimiento es que se hicieron museos específicos para hablar sobre la historia de las mujeres. Nadie podría negar que eso es innecesario, es totalmente necesario y urgente. Sin embargo, se crean lo que se ha llamado en la teoría museológica museos gueto, es decir, museos gueto, que son museos donde, si a ti no te interesa el feminismo, si a ti no te interesa la historia de las mujeres, no vas a ir y no te vas a enterar, y vas a hacer así como la vista gorda, digamos, condenando nuevamente esa historia y esos sujetos políticos al olvido. En ese sentido, creo que, como en la línea que estaba mencionando Sara, nos nutre muchísimo más pensar en espacios comunes compartidos. Si bien es cierto que necesitamos también espacios exclusivos donde nos sintamos parte del grupo que estamos viviendo, nos sintamos en un espacio seguro, ¿no?, de espacios solo para personas migrantes con orígenes similares, por ejemplo, son usualmente los espacios donde nos sentimos mejor, porque nos sentimos sin la necesidad de estar defendiéndonos todo el tiempo, o sin la amenaza de ser atacadas por ser de Chile, en mi caso, por ser mujer, por ser de afuera, etcétera. Si bien es cierto que existe esa necesidad de construir espacios seguros para las comunidades distintas, creo que respecto del tema de los museos es necesario pensar en historias compartidas, pensar en historias más colectivas, como nos decía al principio Griselda, ¿no? Todavía sin perder la fe en que sí podemos construir historias colectivas, porque si no podemos, como decía Sara anteriormente, construir historias colectivas que no sean hegemónicas, que no terminen segregando a cierta parte de la población, entonces perdamos la fe de que vamos a cambiar el mundo, ¿no? Que venga el meteorito, qué sé yo, ¿no? Tenemos que pensar en una comunidad humana como la gran familia, como nos estaba diciendo Sara. Y en ese caso yo pienso que los museos tienen un desafío actual también, sobre todo en tiempos de crisis, de pandemia, donde los recursos públicos se están dividiendo en múltiples partidas que parecen ser más importantes, como la salud. También tienen el desafío de demostrar que es necesario dar la discusión todavía sobre temas culturales que no están resueltos, y que por el contrario se exacerban muchísimo más en tiempos de crisis, como es el racismo, ¿no? Como es la dificultad que tenemos todavía como sociedad para relacionarnos entre personas que somos
de culturas distintas. Entonces, en ese sentido, creo que el museo tiene el desafío de legitimarse socialmente hoy como institución, y que ese desafío no puede ser resuelto si no es a través de reinventar el museo, no solo el de historia, también el de arte, que ya veíamos, como decía hasta al principio, reproduce la racialización de conocimientos, técnicas y saberes ancestrales a través de la segregación de ciertos objetos a otros museos. Hay que renovar el museo de historia, pero también el etnológico, que fue donde se inicia la crisis de los museos, conocida así a partir de los 90, ¿no? Donde se transformó aquel museo etnológico, por ejemplo, entre otros. O esto mismo que decía, la creación del Museo de Liverpool, etcétera. Sí, es necesario reinventar todos los museos y quitarle la colonialidad que lo constituye. Y para eso también tenemos que reconocer como punto inicial que ha sido un instrumento de colonización. A partir de ahí, entonces, podemos orientar nuestras acciones como museo hacia la reparación. Sí, com li deia la Camila, aquest museu que tu esmentes existeix, és el Museu d'Història de la Immigració de Catalunya, no? Està a Sant Adrià del Besòs. I per això és tan important en el marc d'aquest, de no només aquest mes i aquest dia o aquesta setmana, aquest debat, no? En un museu com aquest. Volia puntualitzar. Està? Sí, ara. Puntualitzar 3 coses. El museu té un poder per construir la història i té un poder que no coneix o que no reconeix a si mateix, que és enfortir la convivència en comunitat. Per què? Perquè el museu visibilitza, el museu naturalitza i el museu legitima qualsevol tipus d'informació o d'historicitat que vol presentar. I per tant, també no estic d'acord en segmentar, perquè quan segmentes només estreus una part de la història i només les persones interessades van a apropar-se a aquesta part de la història. O sigui, incorporar és visibilitzar aquesta història, portar a l'espai d'existència, portar a l'espai de ser, no? Treure de l'espai de no ser, com deia Fanon, i portar a l'espai d'existència qualsevol tipus d'historicitat. I de la memòria migrant cal que se porti a tots els museus aquest espai d'existència. Naturalitzar, què vol dir? Normalitzar com a part de la història comuna de Catalunya la història migrant. Per tant, és important incorporar a tots els museus aquesta naturalització de la història migrant i finalment legitimar, perquè legitimar té a veure amb el reconeixement, no? Amb el reconeixement d'aquesta historicitat i té a veure amb la construcció d'una comunitat comuna. I la construcció d'una comunitat comuna, quan se legitima, genera convivència amb tota naturalitat. No tenim que estar fent campanyes antirumors, que són campanyes molt reactives per situacions molt concretes, sinó que ja estem en un espai que està legitimant aquesta convivència que l'està fent viva. És això. Tenim 2 preguntes. Aquí. Gairebé alhora. Gracias. Hola, muchas gracias por la conversación. El tema es estupendo y ojalá haya más charlas de este tipo. Tendría un par de... Bueno, primero, el compañero hizo una precisión con la cuestión del Museo de Migración, que dijo las personas que han venido y las personas de Cataluña que han ido a otros lugares. Esa idea a mí me parecería estupenda, porque si pudiéramos arrojar un poco de luz a las personas de Cataluña y de España que han ido a América en los momentos difíciles y que han podido hacer su vida ahí, tal vez volteábamos un poco la visión. Con respecto a los museos, tendría como pondría 2 cuestiones en la mesa para escuchar sus comentarios. La primera es que si en los museos estamos tratando de hacer la representación de la sociedad en determinados momentos, pero en el caso de los países receptores de migración, concretamente España, y pasa también en Estados Unidos, la inserción de las mujeres migrantes se da en los sectores cuidados, sobre todo, ¿no? En cuidados, en limpieza y en producción de comida. La visibilidad es mucho menor. Y entonces,
parecería que no existe una puerta de acceso a los temas o a las actitudes o acciones que te llevan a estar en un museo. No estás visible en el arte, no estás visible en la ciencia, no estás visible en los deportes, no estás visible en la política. Entonces, esa falta de visibilidad social de la mujer migrante me parece que de pronto es difícil eliminarla cuando llevas esta representación al museo. Y lo segundo es que me parece que para ver reflejada una diversidad y una mirada no colonial en los museos, tendría que haber diversidad en el staff de los museos, en las personas que trabajan ahí, en las personas que dirigen los museos, en las personas que curan, ¿no? Y ahí yo haría el planteamiento, ¿qué estamos haciendo para que en estas instituciones culturales quienes trabajan ahí representen proporcionalmente la diversidad social, no solamente de origen, ¿no? Sexo, género, etcétera. Iría incluso un paso más atrás, ¿no? Y cuántas personas inmigrantes tenemos en las escuelas de historia, de arte, quienes van a ser los futuros profesionales, porque si ahí no tenemos diversidad, es que no hay manera de hacerlo. Si fas tú la pregunta. Sí. Bueno, yo escuchando los planteamientos y lo que han dicho en los comentarios, se me ocurría, porque yo estoy desarrollando mi investigación en el barrio del Carmelo, desde el ámbito de la psicología social, y estoy investigando justamente la relación entre vecinos locales y vecinos latinoamericanos. Y ya llegando como a la parte final, después de varias entrevistas individuales, de grupos focales que realicé allí, vi que aparecía el tema de la identidad de barrio como un elemento fuerte. Justamente esto que se estaba hablando de la historia de antiguas migraciones de otros lugares de España, el barrio del Carmelo tiene esta historia, digamos, muy fuerte de migraciones antiguas y de migraciones nuevas de distintos países, pero también muy fuerte de gente de Latinoamérica. Pero veía que dentro de estos relatos salía mucho el identificarse con el barrio, entonces a mí, bueno, no es que a mí, digamos, se me ocurría, sino que dentro de escuchar lo que decían estas vecinas y vecinos, se me ocurría, bueno, hay un elemento que yo veo en común y que tiene que ver con estas historias de migraciones y experiencias de resiliencia y que se pueden juntar con esta identidad de barrio que hay fuerte, y yo lo conectaba con lo que ustedes decían ahora de la práctica comunitaria, que claro, los museos más bien son espacios, o sea, no sé si se puede hacer, pero estoy como pensando en una idea así de que más que de que la gente vaya a los museos, quizás trabajar estas historias dentro de las mismas comunidades. Por ejemplo, del mismo barrio hay una historia de migraciones en ese barrio, pero también en otros barrios de Barcelona, y que después esto se pueda mostrar en los museos de historia, etnológico, de arte, no sé, pero no que la gente venga al museo, sino que en los museos ir a los barrios, no sé, pensaba quizás que eso podría ser, y tiene sentido igual con lo que ustedes decían como de las prácticas más comunitarias. Ahora, también conectaba con lo último que decía acá mi compañera de que las mujeres están más invisibilizadas, y bueno, asistí a una charla en el Carmelo hace como 2 meses atrás, donde hay otra persona que ha investigado acerca de todo lo que fue las reivindicaciones del Carmelo para el habitache, y esos movimientos fue liderado por mujeres. Y entonces, claro, ahora se está visibilizando como que es un movimiento liderado por mujeres, pero yo también veo muchas de las organizaciones migrantes actuales también están lideradas por mujeres. Entonces también ahí habría que hacer un trabajo, o sea, no sé si decir un trabajo, pero decir, bueno, si trabajamos con estas organizaciones migrantes o con las migraciones anteriores o con los barrios, vamos a encontrar liderazgos femeninos. Entonces ahí ya dejaría estar de invisibilizado. Eso queria comentar. Doncs gràcies per les vostres intervencions, que més que preguntes han estat aportacions. I tenim una pregunta al final, ja al final donaré la paraula si les companyes. Bueno, tenim 2 preguntes més. Hola, gracias a las ponentes por las reflexiones compartidas muy interesantes. Yo tenía una pregunta a propósito de la idea de memoria migrante, en términos de que ustedes se han referido y han reflexionado a propósito de la memoria que es hecha por comunidades que migran, ¿no? Pero quería saber si es que ustedes han, o cómo se puede pensar en la segunda dimensión de una memoria migrante que tiene que ver con una memoria que migra.
con la movilidad de la memoria, con una memoria que se fuga, que es incapturable, ¿no? Porque va cambiando constantemente. ¿Y cómo se relaciona eso o qué formas adopta al pensar en esa segunda dimensión de la memoria migrante en un museo? Gràcies. Ja anem amb la última pregunta. Hi ha una altra. D'acord, gràcies. Bueno, darle las gracias por el debate y yo tenía, es como una especie de pregunta, reflexión también con respecto a lo que decía Camila, que cómo podemos hacer que las instituciones patrimoniales cuestionen y renueven sus discursos museológicos y que no lo sientan solo desde la culpa, sino que se pueda visibilizar como un espacio de reparación, ya que pareciera ser que este debate no es nuevo y que normalmente se queda en este espacio, como en conversaciones, pero no se traduce realmente en algo que cambia la institución. Entonces, mi pregunta es desde ese lugar, ¿qué podemos hacer? Porque acá las voces que hay son migrantes también. O sea, yo soy de Chile también, entonces es importante porque lo siento propio, lo siento mío y lo visibilizo, pero ¿de qué manera hacemos que esta otra contraparte, la institucionalidad, se pueda hacer cargo de eso y que no lo vea como desde la culpa, sino como realmente un espacio de reparación? Eso. Vale, la següent, però tenim dues preguntes més. Sí, aquí tenim una altra. No, una, perdó. Bona tarda. Primer de tot m'ha semblat brutal, sobretot des de la perspectiva d'un ignorant com jo, de Sant Antoni. Llavors, vostès han parlat de les segones i terceres generacions de la diàspora. El que els voldria preguntar realment, sota la seva àmplia experiència, per unes persones de context cultural filipí, com és la nostra i la diàspora filipina, quines serien les primeres passes per aconseguir això mateix del que estem parlant? Com ens podem descolonitzar nosaltres mateixos? Quines serien el 101, els baby steps? Merci. Gràcies. Bé, fas tu també? Tens una... Sí, tant. Margalida. Bé, jo primer de tot donar-vos les gràcies i estar molt agraïda per les vostres intervencions. Clar, jo crec que el primer, hi ha una cosa que és fonamental. Quan un ha format part d'una èlit colonitzadora, el primer que ha de fer és reconèixer-ho. O sigui, el procés de decolonialització no el podrem assumir si no assumim que hem sigut un país que ha comès genocidi i a més és això, que és el llenguatge que tu deies abans, que és no podem parlar de descobriment, va ser una invasió i una escabatxinada directament. Llavors, clar, és tot un procés dificultós, diguéssim, dificultós en el sentit de que no tothom està disposat a fer aquest canvi de mentalitat. O sigui, el canvi en els museus és urgent i a més fonamental, perquè nosaltres, com deia la Sara, o sigui, els museus són uns espais que legitimem les narratives, d'acord? I aleshores això fa que si nosaltres anem presentant una mirada esbiaixada de la història i no tenim un llenguatge acurat i diem les coses pel seu nom, evidentment no podrem exercir cap mena, diguéssim, de compromís per les societats que estan pujant. I jo crec que la paraula compromís és molt important per a un museu. Hem de treballar en aquest sentit per donar o per poder donar aquesta múltiple visió de les coses i dels fets i de la història, justament per fomentar aquest esperit crític en les generacions que pugen. I si no som capaços de fer això, serà
una mica trist, diguéssim, no? Que era el que tu deies, poder que baixi un meteorit o algun... Però vaja, vull dir que no podem perdre, evidentment, l'esperança de poder fer aquest canvi. Els canvis sempre són lents, molt lents. Hi ha pors, hi ha resistències als canvis, tots, vull dir que això, cadascú de nosaltres és així, vull dir, tenim sempre una part que ens fa ser més agosarats o molt menys agosarats a l'hora de fer i actuar. Clar, el tema dels museus, home, mal m'estal dir-ho, hem iniciat un procés des de fa un temps, no aquest museu, molts museus. Vull dir, la situació i la societat actual ens porta, bueno, això, perquè si no, no hi ha futur. Com a institució, com a institució no hi ha futur. I res, doncs gràcies. Moltes gràcies. Si no hi ha més intervencions i preguntes i intercanvi, doncs donem la paraula per fer el tancament i respondre les preguntes a les ponents. Bueno, han dicho muchas cosas muy importantes, interesantes. Creo que esta parte del diálogo también es trascendental, poder escucharnos unas a otras y no solamente escuchar a las personas que hemos sido formadas para hablar. Eso también habla de una disposición de construir un conocimiento que legitima no solo un saber académico, sino el conocimiento cotidiano que pueden tener cualquier persona que vive o que viene, mejor dicho, a visitar un museo, ¿no? Es trascendental. Entonces, bueno, una cosa que un poco decía por aquí la compañera Claudia, ¿cierto? Sí, ya nos habíamos conocido, qué bien vernos. Sobre la participación de las mujeres. Yo un poco antes estaba hablando también del patriarcado que se reproducía en sociedades indígenas respecto de mi experiencia con el Museo Histórico de Chile y bueno, también me refiero a otras experiencias que he tenido sobre gestión del patrimonio con comunidades indígenas en el desierto de Atacama, en donde veo reproducidas estructuras del patriarcado. Creo que una de las cosas absolutamente necesarias para descolonizarnos, que también tiene que ver con lo que planteaba el compañero allá al fondo, es que cuestionemos y dudemos de todas las narrativas que encontramos en la actualidad, de las narrativas que vemos en televisión, yo no veo televisión, pero se entiende, de las que están en el diario, las que vemos en redes sociales. Tenemos que desconfiar, tenemos que cuestionar, tenemos que reclamar otras narrativas desde ahí. Por ejemplo, la narrativa de que no hay mujeres participando en otros espacios que no sean los cuidados y la alimentación o esos trabajos que pareciera que están destinados a las mujeres migrantes, ¿no? En el orden colonial y en el capitalismo racial que se reproduce hoy, ¿no? Sobre todo en el espacio europeo. Pero estamos muchísimas mujeres en los espacios políticos migrantes. Se habló del Día de la Hispanidad, donde hay una organización desde hace años que organiza una manifestación en la calle el día 12 de octubre para decir que no hay nada que celebrar. Esa manifestación está organizada en su mayoría por colectivas feministas. Hemos visto el 8M recién pasado, una manifestación 8 Migra, de casi 800 a 1000 personas, de mujeres activistas y no activistas que se deactivaron en la calle para decir lo que decía Sara, no solamente contra el patriarcado, es contra el capitalismo, es contra el racismo, es contra el ecocidio que también decía Sara, es contra el epistemicidio, contra la civilización de muerte que es la sociedad occidental moderna, ¿no? Entonces, cuestionar también, si bien es cierto que se nos destina a las corporalidades latinas, femeninas, a ciertas tareas, también estamos ocupando otro espacio, ¿no? Cuestionar también esas narrativas.
Sobre el tema de la participación de personas migrantes en el equipo de los museos en particular, este también fue uno de los temas que yo investigué porque justamente se quería incorporar a indígenas al Museo Histórico Nacional, pero no tenían presupuesto para contratar a nadie indígena al Museo Histórico Nacional. O sea, como yo decía anteriormente, la descolonización no es una vitrina, no es una performance, no es un momento que se hace en un proyecto. Tiene que ver con el cambio de las condiciones materiales de existencia de las personas que han sido subalternizadas por razones coloniales. Y eso quiere decir tener un presupuesto para esta inclusión. Que la inclusión y la descolonización no se quede en el discurso, que no se quede para el día de la foto, del día de la efeméride. No es eso, es hacernos cargo en términos materiales, tener una partida en el presupuesto, hacer el espacio representativo de una sociedad que se dice diversa, que se dice inclusiva. Eso también es descolonizar, es no ocupar todos los espacios que ya están ocupando como personas blancas, dejar el espacio de representación, de ocupación y de práctica, de experiencia necesaria para que sea ocupada por otras personas provenientes de otras colectividades. A eso nos referimos también con la descolonización. A ver, sobre el tema de la culpa, también creo que tiene que ver con lo que planteaba el compañero sobre la descolonización de manera personal, ¿no? Primero, no olvidar que la colonización estuvo muy intrínsecamente vinculada con el cristianismo. Eso no lo podemos pasar por alto y no lo hemos dicho hasta hoy, y que la Iglesia no se la lleve gratis, que no. No vamos a dejar que eso pase, ¿no? La culpa tiene que ver con un valor cristiano que se nos ha impuesto sobre todas las mujeres y tenemos que ser conscientes de eso, ¿no? Y así como exigir a los museos que salgan de ese lugar de la culpa, exigir también a nosotras mismas salir de ese lugar y descolonizarnos también en nuestras prácticas cotidianas, en nuestro discurso, descolonizar la forma que deseamos que nos vemos, que queremos vernos, la manera en que hablamos, en que nos relacionamos, hacernos cargo de que también podemos ser parte del problema. Como decía Sara, son historias compartidas en el espacio del poder y del no poder, y como nos ha dicho Gayatri Spivak, son categorías que cambian. Por ejemplo, yo aquí en Cataluña recibo un trato racializado. La gente me inferioriza por venir de Chile y es algo que en Chile a mí no me pasaba. Son categorías que cambian, ¿no? Respecto del territorio en el que uno habita, pero que sin embargo tenemos la obligación como personas, el deber de cuestionarnos esos privilegios que habitamos en uno o en otro lugar. Tenemos el deber de hacernos cargo de, si tengo un privilegio es porque otro está siendo oprimido. ¿Qué hago con ese privilegio? Y así como exigir a los museos, hacernos cargo también en términos individuales y comunitarios de eso, para no solamente exigir a los museos, porque las instituciones están hechas por personas, ¿no? Entonces es nuestra responsabilidad también exigir a los museos esos espacios, y los museos bajarse de esa autoridad de poder, de que son los únicos que pueden construir historia, construir democracia, construir relatos, porque no es verdad. Esos relatos sí que existen, sí que los tenemos. Que no están dialogando con el museo es otra cosa, es otro problema, es otro tema, y ahí es donde tenemos que construir maneras. Hay pensadoras decoloniales como por ejemplo la Yuderquis Espinosa, que está trabajando actualmente con el con el Centro de Arte Contemporáneo de la Virreina, que es muy interesante, eso síganle la pista para los que les interesa el tema, que ella nos dice que somos, que tenemos la obligación no solamente de llevar nuestra experiencia a los museos, sino, como decía la compañera, hacer que los museos salgan, ¿no? Hacer que la descolonización se lleve a cabo en todas las áreas de la vida, no solamente en el museo, no solamente en el área cultural, sino en todas las áreas de la vida, ¿no? Es necesario que nos hagamos cargo de que somos parte
de ese problema que hoy queremos superar. Y saliendo, o sea, haciéndonos cargo, como decía Margarida, ¿no? Haciéndonos cargo de que somos parte del problema, es como se construyen estas balbuceos, exploraciones que nos dice Yuderquis, que es lo decolonial. Es una búsqueda por hacer las cosas distintas. Es no quedarte en lo naturalizado que nos decía Sara. ¿Se ha hecho siempre así, lo seguimos haciendo así? No, no es así. ¿Sabemos cómo hacerlo? Probablemente no. Tenemos ideas, tenemos algunas nociones, algunas experiencias que nos van a servir, pero tenemos que atrevernos a hacer las cosas distintas, a apostar por algo diferente. Eso también es la descolonización, esos intentos, esos balbuceos, esa fuerza que trata de despojarse de la colonialidad, aun cuando no sabe realmente cómo hacerlo. Hay muchas personas que piensan que las personas decoloniales queremos volver a las antiguas civilizaciones indígenas, y no es eso. No es eso, porque no sabemos qué iba a pasar con el devenir histórico de nuestras sociedades indígenas en Abya Yal o de las sociedades africanas en África, ¿no? En su continente. No sabemos cómo iban a ser esas civilizaciones, pero tenemos la fuerza potenciadora para ir en búsqueda de hacer las cosas distintas. Y ahí está entonces como este desafío, que es individual y que también es colectivo, de construir más allá de la culpabilización, que tiene que ver con este sentido cristiano que también se nos impuso con la colonización. Gracias, Camila. Vale, gracias, Camila. A veure, relacionaré totes les preguntes perquè crec que tenen un mateix fil comú, i primer té a veure amb la memòria que migra, no? La memòria que migra és molt important perquè no només és la memòria actual, la que estem vivint ja dins del procés o de la condició de població migrant, sinó el reconeixement de les nostres arrels, per una part, el reconeixement de les nostres trajectòries, però a més també la evidència d'un procés social, polític, econòmic, medioambiental que ens ha portat a migrar, no? Sigui personal, sigui col·lectiu. I quan preguntaves, no, el company de Filipines, no, per exemple, com no portar a Federico Boy Sulapas, que és un pintor que està denunciant ara, un pintor filipí que està denunciant ara mateix a través de les seves pintures, a través del seu art, està denunciant l'expoliació, l'explotació dels territoris, la depredació que hi ha a Filipines, perquè hi ha una gran depredació dels territoris. Com no portar aquesta memòria que migra als museus d'aquí? Perquè aquesta memòria que migra relaciona això que nosaltres diem, que la migració no és un fet humà en si mateix, sinó que té unes conseqüències, o unes causes que tenen a veure amb l'explotació, l'expoliació, amb el genocidi, el terricidi, no? Amb aquestes lògiques d'un desenvolupament humà econòmic que és hegemònic i que està portant a terme molta situació de conflicte, de violències i d'obligació de moltes poblacions, de milers de persones, de veure la necessitat de migrar, no? Com ara la majoria de dones que estan migrant i que estan arribant a Catalunya són de Centroamèrica i són de Honduras. I no és casualitat que siguin de Honduras, no? Un país que està en unes situacions terribles de violència contra les dones, una situació de precarietat, però també arrel de les grans indústries transnacionals que estan fent de Centroamèrica el seu territori de proves per veure fins a on poden explotar amb total impunitat. I és aquesta la realitat, perquè hi ha moltes indústries espanyoles, moltes empreses espanyoles que estan explotant i espoliant tot el territori de Centroamèrica i també de Filipines, perquè històricament Filipines ha sigut també una colònia, no?, d'Espanya. I portar aquesta memòria que migra també és important als museus. A fer visible aquesta memòria i relacionar desenvolupament amb migració és important també, si no estem sesgant la història. I l'altra qüestió té a veure amb aquesta que nosaltres diem la història viva, no? La història viva que se treballa dins també de la pràctica i acció comunitària és no esperar a que les persones o les poblacions o la persona desaparezca, sinó
fer un reconeixement viu d'aquesta contribució. I als barris en una ciutat com Barcelona, s'està construint la història. No? Hi ha una memòria viva, hi ha una història viva també. No? I aquesta història viva, jo insisteixo, perquè a vegades me desespero, no hauria de desesperar-me, però a vegades me desespero perquè quan parlen des de la Generalitat de pràctiques d'acció comunitària i estan en moltes normatives, però després ja en les mateixes polítiques no es porta a terme. No hi ha una pràctica real d'acció comunitària, perquè en el paper, com el paper aguanta tot, podem posar moltes paraules i molt boniques, no? Però hi ha una historicitat a Catalunya d'acció comunitària que li han posat el nom d'associativitat, no? Acció veïnal i tot, però hi ha una historicitat a Catalunya. No? Fins i tot és molt fàcil formar associacions aquí a Catalunya i per tant aquesta historicitat i aquesta pràctica d'acció comunitària existeix. El tema és com apropem, com fer el vincle entre els museus d'història, entre el Museu d'Història, per exemple, amb la història viva de les trajectòries migrants. I això vol dir que el museu ha de posar espais, els seus espais a disposició d'aquestes històries vives i el museu ha de portar també iniciatives col·lectives amb el protagonisme de les persones que estan portant aquesta història viva. I aquesta història viva migrant té a veure també amb el reconeixement de referents. Si no tenim referents, no? I no només és referents a nivell dels seus espais propis, sinó també dins del museu, si no tenim referents, no podem construir una història comuna, perquè si no estem portant també aquesta hegemonia, no? Jo, persona europea, blanca, a mi no m'agrada dir blanca, perquè jo penso que també sí que és una qüestió política que estem utilitzant per explicar-nos, no? Però no, una persona no es pot dir que és experta en migració si és que mai ha tingut l'experiència de migració. No? I per tant nosaltres quan estem interpel·lant, per exemple, a molts governs locals de dir-les les persones que són tècniques de migració també haurien de ser persones migrants, perquè hi ha moltes persones, moltes trajectòries, fins i tot de segona, de tercera, que a mi no m'agrada tampoc parlar de la migració eterna, perquè no és una migració, la migració no és una identitat, la migració és una condició, no? És una condició d'opressió també. Per tant, a vegades quan parlem de les condicions d'opressió les estem anomenant com si fossin identitats nostres, no? Quan diuen persona analfabeta, persona racialitzada, persona migrant, no és una identitat nostra, és una condició i per tant al no ser una identitat no haurien d'anomenar-me per persona migrada, no? I és aquesta la idea també de la història viva, no? Com portem la història viva als museus i com els museus porten i reconeixen i evidencien la història viva als espais de relació. I finalment, que té a veure amb com descolonitzar, no? Com descolonitzar les nostres ments. Una de les qüestions és, hi ha 3 camins en la història migrant, que des de la meva pràctica i amb les col·lectives en les quals he participat, nosaltres hem trobat 3 camins. El primer camí, i tots són legítims, perquè són accions de resistència i també de resiliència, no? Com d'autocura enfront d'una situació que és molt adversa. El primer camí és l'enajenar-se. No? Jo m'enajeno, m'alieno, no em reconec en les meves arrels ni en els meus orígens i per tant assumeixo tota la cultura forània, no? En la qual jo he arribat i desconec totes les meves arrels i tot el que soc, el que significo i el que forma part de la meva identitat. No? I m'oblido del meu territori d'origen, m'oblido de relacionar-me amb la gent del meu territori d'origen, per tant me sento acceptada, entre cometes, no? Però en el fons dins teu saps que no ets tu, no? No ets tu perquè estàs amagant moltes coses del que tu ets en realitat. L'altre camí és l'autoguetització, no? Jo només me reuneixo, me organitzo, me relaciono amb gent del meu territori d'origen, no? Colombianes, només colombianes. Chilenes, només chilenes, no? Catalanes, només catalanes, no? Perquè succeeix això i és una estratègia de resistència i també d'autocura, perquè tu cerques espais de seguretat i espais de cura i en relació amb els teus pares trobes aquesta situació de cura. Però hi ha un altre camí, que és el camí de l'autoreconeixement,
no? Del relacionar-te des del que tu ets, des del que tu representes, des de les teves arrels, dels teus orígens, des de la teva identitat, i relacionar-te amb llibertat. Tot i que això comporta que puguis patir discriminació, més violència, no? més invisibilitat. I això és un desafiament i forma part d'aquesta història viva que no es visibilitza. I aquests tres camins, que poden ser molts, però hi ha moltes variants perquè no són únics, però aquests tres camins són els que generen una manera de conviure i de generar una visió comuna de comunitat. I el camí que hauria de ser més lliure i el camí que hauria de ser més fàcil hauria de ser el tercer. Però no és el tercer perquè encara estem mentalitzats amb aquesta colonialitat. Hem legitimat aquesta colonialitat perquè Europa porta més de 2.800 anys de ser una població colonitzada. No només ha sigut Europa colonitzadora, ha sigut colonitzada també perquè hi ha moltes poblacions originàries que abans eren circulars, moltes poblacions originàries que tenien una pràctica comunitària i que van desaparèixer en el temps. Si no, per què se van cremar a milers de dones? No? Per precisament consolidar els feudos, no? I trencar amb la comunitat humana. I finalment, només interpel·lar que els museus, i coincideixo molt amb el que va assenyalar Camila, els museus no són una institució en si mateixa, un ent abstracte, estan formats per persones i depèn de les persones i depèn de la transformació individual i col·lectiva que facin aquestes persones de com podem transformar els museus. Si estem començant per persones que estan dirigint les institucions dels museus per trencar aquesta colonialitat del ser, del poder, del saber i del cuidar, ja és un pas fonamental. És un pas fonamental. Que també és cert que no es poden relacionar des de la culpa, però també és cert que les persones que venim a reivindicar no ens hem de relacionar des de la ràbia. I aquesta és, jo crec que aquesta té que ser una trobada bidireccional. Podem estar amb molta indignació, és cert, i és legítima, i podem estar amb molta ràbia i denunciar-la. Però si volem generar espais de relació vital i de transformació, la culpa i la ràbia es queden fora. És aquest també el camí. No? I ho dic perquè ho he après també en la meva pròpia vivència i moltes vegades jo m'he relacionat des de la ràbia, des de la indignació, i quan te quedes en la ràbia no pots construir perquè estàs culpabilitzant sense voler a l'altre, i no es tracta d'això, perquè si som comunitat humana hem de construir aquesta comunitat humana amb les persones que estan disposades a construir aquesta comunitat humana, perquè aquestes persones que som, pot ser aquest petit grup, és un punt d'inflexió. Nosaltres no canviarem el sistema, però nosaltres podem deixar les llavors per canviar el sistema en futures generacions. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tothom, i només dir-vos que les persones amb DNI majors d'edat poden signar aquesta iniciativa legislativa popular perquè puguin ser regularitzades més de 500.000 persones. Gràcies.